Amb l'eslògan "Anant per feina, per un bon futur", el Partit Popular dona inici de manera simbòlica a la campanya electoral que començarà avui a les 12 del vespre. El lloc elegit per la ferrada de cartells ha estat Sort de Rei, de Palma. El candidat a la presidència del govern, José Ramón Bauzà, la candidata al Consell de Mallorca, Maria Salom, i la de l'Ajuntament de Palma, Margalida Duran, han dit que l'única formació política que pot consolidar la recuperació econòmica i l'estabilitat és el PP. Com a eixos han destacat la creació de llocs de feina estables, la reducció dels impostos i la potenciació de la regeneració política. Bauzà ha avançat que treballarà aquests 15 dies per atraure el vot dels indecisos. Un 40% de ciudadanos todavía no tiene decidido su voto y por eso mismo vamos a seguir trabajando para conseguir la confianza de la mayoría de ese 40%, porque estamos convencidos, y no es que lo diga yo, sino que los datos así lo dicen de una manera objetiva, que la situación hoy en Baleares es mucho mejor de la que fue hace 4 años. Por lo tanto, con la máxima ilusión, con la máxima confianza, con la máxima humildad, seguiremos trabajando para seguir consiguiendo la máxima confianza de los ciudadanos. I des de la balconada de la seu del carrer Miracle de Palma, el Partit Socialista ha iniciat la campanya. Els candidats a la presidència del govern, al Consell de Mallorca i a l'Ajuntament de Palma han desplegat aquestes lones de 3 metres amb la seva imatge. El PSIC vol fer una campanya útil i neta en què es contraposin programes. En aquest sentit, Francina Armengol ha proposat fer tants debats com sigui possible amb la intenció de mostrar a la ciutadania que el canvi és segur i que hi ha una altra manera de fer política. Començar amb una campanya amb moltíssima il·lusió, moltíssima força i amb moltíssimes ganes per convèncer una gran majoria social de ciutadans de classe mitja i treballadores per aconseguir el canvi segur a partir de dia 24 de maig. Volem començar una campanya neta, una campanya útil per ciutadans i ciutadanes, una campanya que servisqui per contraposar programes. I més per Mallorca, ha fet el seu inici de campanya al barri d'en Junquet, a Palma, on no hi ha faltat la festa i la música i també la participació dels caps de llista de la coalició. Els econacionalistes parteixen amb el lema de campanya "Indignar-se no basta, demana més". Es mostren convençuts que la societat vol un gir a l'esquerra i un canvi en les polítiques que s'han duit a terme fins ara. Afirmen que faran una campanya austera, però de molta proximitat. El que hem detectat és que molta gent vol aquest canvi. I jo crec que la majoria de ciutadans i ciutadanes de Mallorca, Menorca i Eivissa i Formentera volen aquest canvi. Farem una campanya molt pròxima, una campanya molt austera, una campanya molt de tu a tu, amb molta sinceritat, explicant les nostres propostes, explicant que, a més, són factibles.